La confraria de pescadors de l'Escala, a través del Maram, presenta una proposta d'esbarjo per la mainada per aquest Nadal. Es tracta d'un casal nadalenc, una oferta educativa i lúdica per a mainada d'entre 5 i 12 anys, que inclou diversos tallers del 23 de desembre fins al 4 de gener. El casal es desenvoluparia tots els dies feiners des de les 9 del matí fins la 1 i les tardes de 3 a 6, excepte els dies 24 i 31, que només seria de matí. La idea, doncs, és fer tallers, activitats lúdiques, sempre relacionat amb el món del mar i el món de la pesca, conèixer els peixos que es pesquen a l'Escala, conèixer els arts de pesca que s'utilitzen aquí al port de l'Escala, però, evidentment, amb un rerefons de Nadal, ja que són les vacances nadalenques, no? La idea és que els nens i nenes s'ho puguin passar bé i, alhora, doncs, aprenguin. No sé, coneixerem com identificar algunes espècies de peix, coneixerem la subhasta del peix d'aquí a l'Escala, al port, a l'hora que fem gincames, tardes de cine, tallers i moltes altres activitats relacionades amb el Nadal. Aprofitant doncs, que aquí al centre de Maram tenim una cuina, doncs farem tallers relacionats amb la cuina, amb el Nadal, farem coques, berenars, i així doncs, els nens i nenes poden també aprendre a cuinar una miqueta. Doncs només convidar-vos a assistir i espero que us agradi i que, bueno, que pugueu venir. Per inscripcions cal trucar al Maram de dilluns a divendres en horari d'oficina al 972 77 16 66. Les places són limitades i el preu és molt assequible.